Un any més hem tingut el trenet turístic, que ha estat una realitat aquest estiu, i l'avaluació que en fem entenem que és prou positiva. Hem baixat el número d'usuaris en voltant d'un 9%, però tot i així hem tingut més de 3.500 persones utilitzant el trenet. Les rutes del matí, que són les que donen sentit al trenet, perquè donen a conèixer tots els pobles de la vall, suposen al voltant d'un 25% dels usuaris i la resta és la ruta de Camprodon-Vila. Tot i que les rutes dels pobles són inferiors, entenem que és molt important mantenir-les i apostar per elles, i així ho fem cada any perquè hem habilitat diferents accions perquè aquestes rutes tinguin èxit i per tant es vagin consolidant. Entenem que si no hi haguessin aquestes rutes no tindria sentit, lògicament, de parlar del trenet turístic de la vall de Camprodon. Aquest any creiem que s'ha reduït una mica l'afluència degut a una mica la temporada turística que hem tingut. Ha sigut una temporada que no ha sigut tan bona com l'any anterior. L'any anterior veníem amb rècords històrics pel que fa al trenet i aquest any creiem que la gent ha utilitzat destinacions de proximitat, però no tant a prop del que seria la zona metropolitana i han fet Europa o destinacions com avió són, en diem, de proximitat perquè són ràpides i creiem que no ha vingut gent però no ha vingut en períodes tan llargs, o sigui, ha vingut en períodes més curts i crec que el trenet ho ha reflexat. Estem també a punt de rebre la valoració que es fa des de l'oficina de turisme, però creiem que aniran en el mateix sentit. En resum, pensem que és una bona temporada, això ens anima que l'any que ve puguem fer una nova temporada del trenet i res, i des d'aquí us animem a que si mai esteu per la vall de Camprodon l'utilitzeu i així coneixereu millor el territori.